població ebrenca perquè no s'anul·lin les reserves a aquestes festes. El sector inicia una campanya reivindicativa. Insisteixen que la restauració és segura. Aquest és el nostre tema de portada d'aquest divendres 17 de desembre, però tenim altres notícies en titulars. Esquerra a les Terres de l'Ebre es posiciona en contra del projecte de Cercosa per construir tres centrals hidroelèctriques i assuts al riu. Els explicarem una nova iniciativa de la 2 de Viladrig i l'Institut d'Ertosa. 6 bombons inspirats en 6 obres literàries. Maria Cinta Estorac, Magí Marquès i Daniel Cervera són guardonats durant la gala de l'esport de les Terres de l'Ebre. El sector de la restauració ha iniciat una campanya reivindicativa per demanar que no s'anul·lin les reserves a aquestes festes. Insisteixen que la restauració és segura i que si s'anul·len les reserves, molts restaurants hauran de tancar. No anul·lis, t'esperem! El sector de la restauració de les Terres de l'Ebre ha iniciat una campanya reivindicativa davant l'allau d'anul·lacions de reserves que han començat a patir davant l'amenaça que es puguin aplicar noves restriccions per la Covid-19. El delegat de la Federació Intercomarcal d'Hostaleria, Restauració i Turisme a les Terres de l'Ebre, Gustavo Turón, ha remarcat que la restauració és totalment segura. La restauració ebrenca és segura i és millor disfrutar a un restaurant que disfrutar en una casa particular o a una caseta de Garriga, per dir-ho d'alguna manera, ante no hi ha cap tipus de control. Les representants dels restauradors d'Amposta, Tortosa i Sant Carles de la Ràpita remarquen que des de l'inici de la pandèmia el sector ha complert amb totes les mesures de seguretat necessàries. També remarquen que a hores d'ara ja tenen les neveres plenes, el personal contractat i si s'anul·len les reserves, molts restaurants hauran de tancar. Seguim en el mateix. El Covid ens segueix sempre perjudicant a la restauració. Hi ha altres sectors i sempre som els mateixos. Mesurem totes les coses, anem en màxima precaució, només demanem que confieu en nosaltres. Som segurs. Volem transmetre que som segurs, que no anul·lis, que pots gaudir de la nostra restauració ebrenca. Hem de dir que estem patint moltíssim, que tenim les neveres plenes, el personal el tenim contractat i hem d'assumir tots aquests costos. Si ens anul·len, molta gent no podrà continuar. I a banda de tot, és una situació social també un restaurant. No hem de perdre la capacitat de contacte amb les persones, de parlar, de veure'ns. No ens pot treure això la pandèmia i nosaltres som segurs. Perquè a Saragossa es pot anar i no et demanen res i tens de fer. Perquè a Madrid també. Què passa? Que a Catalunya tenim més infeccions que els altres? No. El que tenim de fer és donar-nos una miqueta de marge perquè l'economia de Catalunya se'ns anirà a pique i no la volem que se'n vagi, que ens ajudi una miqueta que ja portem des del març del 2020, ja sabeu vosaltres que estem tots lluitant per tirar avant tot i el que no podem fer és ara, quan estem esperant les festes per fer una miqueta de diners per emprendre gener i febrer, que són dos mesos molt molt justos, dos mesos que són temporada baixa, doncs que si ara fem això no podrem tirar endavant. També reclama a l'administració que a l'hora d'aplicar mesures restrictives es tinguin en compte les especificitats de cada territori. L'administració, abans de donar aquests consells, és agafar a restauradors, agafar gent, mirar els territoris, segons el territori que estem, perquè cada un és un territori diferent, Espanya és Espanya, Catalunya és Catalunya, Tarragona és Tarragonès i el Baix Ebre és el Baix Ebre. I al Baix Ebre, d'acord, tenim un problema. Tenim un problema que més vivim del turisme. I torno a repetir, necessitem aquests diners d'empreses, necessitem aquestes trobades. I els restaurants són molt segurs, som els més segurs. Quan a les xifres de la pandèmia, la regió sanitària de les Terres de l'Ebre ha declarat 114 nous positius per Covid-19 aquest divendres. En aquesta regió han mort 194 persones des de l'inici de la pandèmia, cap més en les últimes hores. El risc de rebrot puja 101 punts fins a 932, mentre que la velocitat de contagi puja a 1,38, 4 centèsimes més. A la regió hi ha 25 persones ingressades, 2 menys en les últimes 24 hores, mentre que al conjunt de Catalunya hi ha 6 crítics més a l'UCI, amb un total de 287.
La Federació de l'Ebre d'Esquerra Republicana es posiciona en contra del projecte de Cercosa. Asseguren que els assuts projectats a Benifallet, Garcia i Cambredó generaran un impacte contra el model del territori i suposen una barrera a la navegació fluvial. La Federació de l'Ebre d'Esquerra Republicana s'ha posicionat en contra del projecte de l'empresa Cercosa de construir tres centrals hidroelèctriques i assuts al riu. La secretària general de la Federació Ebrenca Republicana, Norma Pujol, ha detallat que és un projecte que no és nou i que es planteja des de 1997. Pujol ha assegurat que els assuts plantejats a Benifallet, Garcia i Campredó no són positius pel medi ambient del riu Ebre i no segueixen el model territorial pel que aposten els republicans. Hem de dir que no compartim la proposta de Cercosa, tant per l'impacte medioambiental que representen pel nostre riu, com també pel fet que no encaixa de cap de les maneres en la proposta de model territorial i projecte territorial que tenim com a Esquerra Republicana al territori. En aquest sentit, el president de la Federació de l'Ebre d'Esquerra Republicana, Albert Salvador, ha insistit que no es tracta de dir no a tot, però que no es pot aprovar projectes que impacten contra el model actual del territori. Salvador ha dit que exemples actuals d'assuts com el de Xerta o el d'Ascó suposen una barrera al model de navegació fluvial. I avui veiem que el model de navegació sobre el que podem i volem apostar a l'Ebre és el que tenim. És de petita embarcació, de caiac, de piragua. Per què? Perquè veiem que la sud de Xerta, la sud d'Ascó, és una frontera artificial, una barrera artificial tant cap a la connectivitat ecològica de moltes espècies del riu com també cap a la navegació fluvial. D'altra banda, l'alcalde de Campredó, Damià Grau, i l'alcaldessa de Garcia, Blanca López, han criticat la falta de transparència dels promotors del projecte. Tot el que sabem és a través de la premsa. Voler fer un projecte d'aquestes característiques sense informar a la gent que viu i treballa on va este projecte, penso que és una falta de total de transparència i fins i tot de respecte. El projecte ens l'han presentat com aquell que diu en blanc i negre. Ve del 97 i no hi ha res més. Els membres de la Federació Ebrenca d'Esquerra han assegurat que la construcció dels assuts suposaria una pujada del nivell del riu amb greus afectacions a les zones on aquests s'han de construir. I l'alcaldessa de Garcia, Blanca López, ha denunciat que l'empresa Endesa hagi tancat les comportes de l'Ebre de forma dràstica, provocant una baixada del nivell del riu immediata amb afectacions per al municipi. López ha criticat que la seva embarcació, el pas de barca del poble, ha resultat afectat i ara ha de ser remolcat per una grua. L'alcaldessa de Garcia ha assegurat que el seu municipi no pot fer-se càrrec dels danys provocats per la poca sensibilitat de l'empresa elèctrica. Això no ho hauríem de fer així, hauríem de tindre en compte tot el que tenim i tot el que en el nostre cas és patrimoni històric, tot el que tenim riu avall i fer les coses de la millor manera possible sense perjudicar-nos, no sol mirar en ells, sinó mirar per a tothom. Això si ho haguéssim fet paulatinament, en el nostre cas la barca s'haguera ficat al qüestió, no haguera passat res. Ara, què passarà? Ara avui la traurem amb una grua, però si té desperfectes considerables, qui ho paga això? El poble de Garcia som 600 habitants. La Ribera d'Ebre ja compta amb un full estratègic per al desenvolupament de la comarca. Aquest dijous es va presentar públicament el pla de reactivació amb un total de 27 propostes. La Societat Cultural i Recreativa de Ginestà ha estat l'escenari per presentar el pla de reactivació socioeconòmica de la Ribera d'Ebre. Amb la presència d'agents polítics, socials i econòmics de la comarca, Gemma Carim, presidenta del Consell Comarcal, va reivindicar un document que planteja els reptes dels 14 pobles i promoure el seu desenvolupament. És un pla de reactivació de la comarca que mitjançant uns recursos intentarem executar-lo i dur-lo a terme des del Consell Comarcal. Per això avui és un dia que pensem que ens hem de felicitar per tot plegat, perquè si volem que nosaltres viure aquí a la Ribera, ens hi hem de poder guanyar la vida i per poder-nos guanyar la vida hem de tindre feina. Il·lusió ne tenim, ganes i esforç l'hem demostrat.
El pla recull 27 propostes que conflueixen en 5 objectius. Aborda temes com el reforç del sector agroalimentari, la reindustrialització, el turisme i els nous models energètics en energia verda i desenvolupament tecnològic. L'anfitriona de l'acte, l'alcaldessa de Ginestà, Maria Concepció Pujol, va destacar la unió entre els diferents municipis de la comarca i que el pla és el full de ruta per definir la Ribera d'Ebre del futur. Se demostra que a la comarca tots ens necessitem i tots som necessaris, dels més grans als més petits. Crec que amb aquest pla han posat negre sobre blanc què volem i cap on volem anar. És el nostre full de ruta. Tinguem tots clars que vivim en una comarca que és fantàstica i que tenim molt camp per córrer. A més, es van realitzar 2 taules rodones sobre la diversificació econòmica i el desenvolupament rural i també es van analitzar els nous models, noves estratègies i governança en la transformació digital. En este punt es va posar l'èmfasi en l'àrea 5G, on la comarca vol ser un referent del seu desenvolupament en l'àmbit rural al sud d'Europa. El moviment veïnal per l'AP7 gratuïta recicla contra la futura vinyeta. Es rebatejarà com a mai més, ja que el seu objectiu és que la ciutadania no hagi de tornar a pagar per poder circular per autopistes i autovies. I és que els plans del govern de l'Estat passen per aplicar la vinyeta a partir del 2024. El proper 31 de desembre, la plataforma veïnal per la gratuïtat de l'AP7 celebrarà els 2 anys de l'aixecament dels peatges entre Alacant i Tarragona. Ho farà també amb un canvi de nom, es rebatejarà com Mai Més, ja que el seu objectiu és que la ciutadania no hagi de tornar a pagar per poder circular per autopistes i autovies, i és que els plans del govern de l'Estat passen per aplicar la vinyeta o el pagament per quilòmetre a partir del 2024. Hi havia moltíssima gent que no podia creure-se que podia ser una realitat que pogués circular per una via que ha sigut tota la vida de pagament. Estem fent totes les gravacions de tots els enderrocs perquè per a nosaltres això són moments històrics que la gent no se'n dona compte, que eren aquelles paraules de dir això no ho veureu mai, això no ho veureu mai. I ara ja t'han mentalitzat perquè quan tu veies aquestes imatges ja t'hi diguem, és que tornarem a pagar. El portaveu del moviment Mai Més, l'Ampostí Llorenç Navarro, ha explicat que s'estan coordinant amb altres plataformes i entitats de tot l'Estat per evitar que s'hagi de pagar per circular per les vies ràpides. Navarro ha negat que Europa ho estigui imposant, però que els grans partits volen privatitzar les infraestructures. Europa no t'ha dit que s'ha de pagar, no hi ha cap paper que t'ho digui. Busquem l'excusa per agafar i dir, mireu, senyors, Alemanya, un cotxe no ha pagat mai en la vida. Quan t'agafi diu, no, és que tota Europa, la vinyeta funciona. No és cert. El govern també ha dit que els peatges seran d'entre 3 i 5 cèntims per quilòmetre o que quedaran exempts els que utilitzen les vies ràpides per motius laborals, mèdics o d'estudi. I això potser ho faran durant 2 anys. Com t'intentaran tindre un sistema, que per això són cracs, de cobrament per via sensors, ells podran agafar i dir, mira, per aquí, te voldran cobrar per entrar a les ciutats. Catalunya ara mos han cobrat pel CO2. I Catalunya també ens diuen, no, amb 60 euros, 40 euros, podràs anar tot el que vulguis. Uns altres t'agafen i diuen, no, tot el que vulguis no, perquè contamina. Estan volent llevar el vehícul de gasoil i de gasolina. No, transport públic. I tu vas i dius, bueno, i a les nostres terres com ens manejarem? Transport públic, que són empreses privades, que també tenen unes concessions de línies, tornem a tot, lo privatitzat. Llorenç Navarro ha remarcat que les Terres de l'Ebre han guanyat en competitivitat gràcies a la gratuïtat de l'autopista i que a més s'han reduït a 0 les víctimes mortals de la Nacional 340, que va ser el primer objectiu de la plataforma veïnal. Nosaltres teníem claríssim que sí que s'aconseguiria perquè el que teníem teníem 14 morts, 15, 17 a la 340 a les Terres de l'Ebre. Els nostres companys del Maestrat, les mateixes xifres cada any. I l'única solució era la AP7 gratuïta. L'artista Rock Black Block recorda amb un nou mural els bombardejos que va patir Tortosa. L'artista està realitzant un grafit de grans dimensions a l'entorn del refugi antiaeri al carrer Hemingway.
L'artista Rock Black Block està realitzant un nou mural a Tortosa. En esta ocasió, l'artista està realitzant un grafit de grans dimensions a l'entorn del refugi antiaeri, al carrer Hemingway. L'acció evocarà els desastres provocats pels bombardejos de la Guerra Civil. Es vol aprofitar el caràcter divulgatiu que té l'art per transmetre la memòria popular i la història. La idea és reproduir, visibilitzar el que significa aquest refugi, tots els episodis que van envoltar els bombardejos, brutals bombardejos pel franquisme, l'aviació italiana i també la col·laboració de l'Alemanya, i d'alguna manera doncs, exterioritzar-ho, el que passa i circulant per qui es pugui veure i que les parets ens parlin i ens expliquin una mica d'aquesta memòria del poble i la ciutat de Tortosa. L'alcaldessa de Tortosa, Meritxell Roger, ha destacat que des de la seva obertura l'any 2015, el refugi antiaeri s'ha convertit en una eina més d'interès per a la visita de la ciutat. Amb este mural es vol potenciar encara més l'entorn i posar en valor la memòria històrica. Després d'haver recuperat este refugi antiaeri l'any 2015, ara el que volíem també era continuar i també tindre aquell panell informatiu on explica el que va succeir. També vam canviar, si recordeu, el nom i li vam fixar tot aquest espai Hemingway, que va ser el corresponsal de guerra que va relatar i explicar el que va succeir en aquell moment aquí a la ciutat de Tortosa. Ara fem este pas més també per posar-ho encara més en valor, aquest espai. Sabem que és un actiu turístic importantíssim, que cada vegada ve més gent també a conèixer el que va passar aquí a Tortosa i a Terres de l'Ebre amb la situació de la Guerra Civil, i per tant és recordar també aquesta memòria històrica i aquest homenatge a tots els que van patir. Durant els pròxims mesos també està previst que es dugui a terme una altra intervenció de gran format amb un nou mural d'art urbà que s'ubicarà al barri de Sant Jaume. Més de 700 lots de Nadal són els que es preveu que elaborin els treballadors del Centre Especial de la Fundació Mercè Pla de Cambredó. Es tracta d'un projecte inclusiu que dona autonomia i il·lusió a les persones discapacitades i amb els lots regala solidaritat. La Fundació Mercè Pla fa dies que treballa en un projecte d'elaboració de lots de Nadal inclusius. El projecte s'anomena PEI i sorgeix de la idea del treball en equip i cooperació entre els professionals del centre de treball. L'època que comencem a fer els lots de Nadal és a finals de novembre, principi de desembre, i els acabem d'entregar sobre el 23 de desembre. Aquí estan treballant les persones del Centre Especial de Treball, que són persones amb discapacitat. Els lots de Nadal inclusius estan elaborats en cadena, amb productes quilòmetre zero i també amb l'aportació d'associacions com l'Alba de Tàrrega. L'objectiu és que les persones desenvolupin autonomia i il·lusió. Donem autonomia i responsabilitat a cada persona i a part ells se senten realitzats perquè del seu treball m'ofereixen solidaritat. Des de la Fundació Mercè Pla aplaudeixen la iniciativa perquè amb aquests lots es regala solidaritat, superació, passió i inclusió. Un maridatge de xocolata amb obres literàries. Aquesta és la nova iniciativa de la 2 de Viladric i l'Institut d'Ertosa. El projecte es concreta en dos productes. D'una banda, una caixeta de 6 bombons inspirats en 6 obres i de l'altra, una caixa regal que inclou la caixeta de bombons i un llibre. I els pastorets d'Ulldecona ja ho tenen tot a punt per l'estrena oficial d'aquest diumenge. El grup escènic de la Passió d'Ulldecona ha enllestit els últims detalls abans de la representació. Una obra amb noves adaptacions com la incorporació de dos protagonistes femenins, l'Aneleta i Rominguera. Els pastorets d'Ulldecona ja ho tenen tot a punt per l'estrena oficial d'aquest diumenge 19 de desembre al Teatre Orfeó del Montsià d'Ulldecona. Enguany celebren el seu 40è aniversari i per a l'ocasió han adaptat el guió de Folky Torres amb la participació d'actors històrics que van actuar en la primera representació de l'obra i també s'han canviat els personatges, Lluquet i Rovelló, per dos protagonistes femenins que seran l'Aneleta i Rominguera. I també els preparatius, doncs ara estem ultimant ja detalls, no? Sí que ha sigut una mica complex el tema dels ensaios, perquè el nostre director, Juanito Martínez, està confinat i ha baixat en 4 ensaios presencials. I hem tingut que fer un equip de direcció, els dels quals està Jordi, Maria José i jo, per fer tirar endavant els pastorets. Però bé, ara ja estem ultimant, hem ensajat força, sempre en les previsions que ens demanen, mascaretes, gels, desinfectants i tot això, i esperem que aquests 40 anys els poguéssim celebrar amb molt d'èxit. Com tots els anys, normalment sempre tenim 200 o 300 persones cada representació, vull dir que sí, que suposem que tota la gent que ha vingut tots aquests anys, enguany també ens acudirà.
Bueno, la primera part és una mica el començar de la història, que és quan estan a casa, que fins que s'adormen i entren en el somni, que és quan realment entren a la història dels pastorets, no? O l'adveniment de l'infant Jesús. I a partir d'aquí, doncs, bueno, coneixen a en Jeremies, es fiquen els dimonis, i bueno, la tercera part ja seria ja la resolució de l'obra, que és ja quan el dimoni ja ha perdut tot, i bueno, que vens a l'Àngel i a l'Eta Rominguera, doncs compleixen el seu fet. Després de la representació del 19 de desembre, es farà un segon passi el diumenge 2 de gener i s'ha de reservar entrada. La gala de l'esport de les Terres de l'Ebre, celebrada aquest dijous a l'Auditori Felip Pedrell de Tortosa, va atorgar diverses distincions, entre elles a tres forjadors per la seva aportació llarga i continuada al món de l'esport ebrenc. La gala de l'esport de les Terres de l'Ebre, celebrada a l'Auditori Felip Pedrell de Tortosa, va guardonar tres forjadors que durant la seva vida han destacat per una aportació llarga i continuada en el món de l'esport a l'Ebre. En aquest apartat va ser distingida Maria Cinta Estorac, de l'Aldea, pel seu treball, esforç i tenacitat en la constitució del Club Patí l'Aldea l'any 82 i el seu lligam i aportació a l'entitat durant gairebé 20 anys. També va ser distingit el tortosí Magí Marquès, referent de l'handbol a la ciutat, primer com a jugador, després com a entrenador, membre de la junta directiva, col·laborador, delegat, assessor i actualment president del Centre d'Esports Tortosa. Igualment, va ser premiat Daniel Cervera, de la Sénia, com a màxim promotor del joc de les birles al seu poble i a les Terres de l'Ebre. Meritxell Roger, alcaldessa de Tortosa, parla dels premis. És un acte on se reconeixen els valors que porta l'esport, també reconeixen aquelles entitats i la seva trajectòria i els forjadors. Jo crec que és molt important també destacar el Premi dels Forjadors i Forjadores de l'Esport, perquè realment vol dir aquella gent que ha tingut una trajectòria dedicada a l'esport, però que a més ha anat més enllà que el que fa també amb aquests valors que porta l'esport. Per tant, felicitar a tots els premiats i evidentment agrair de nou al govern que hagi confiat en Tortosa una vegada més i que reconegui els esportistes ebrencs. D'altra banda, també van ser premiats entitats i clubs que durant el 2020 i el 2021 van celebrar els seus 100, 75, 50 i 25 anys de vida. Al mateix temps, enguany s'ha volgut reconèixer els mèrits aconseguits pels esportistes ebrencs que van participar en els Jocs Olímpics i Paralímpics de Tòquio. Va ser distingida l'ampostina Aina Cid pel diploma olímpic aconseguit i el seu entrenador, el tortosí Xavi González. També va tenir el seu premi el seleccionador de rem de Xile, l'ampostí Bien Befront i Yacine Octadi, per l'hora aconseguit en els 5.000 metres als Paralímpics. Va presidir la gala la secretària general de l'Esport i l'Activitat Física, Anna Caula, entre altres autoritats. L'Auditori d'Amposta va acollir un acte en el que Juan Carlos Unzué, exporter del Barça i segon entrenador amb Luis Enrique, va parlar de com és conviure amb l'ELA. L'Auditori Eus Escafe d'Amposta va acollir un acte en el que Juan Carlos Unzué, exporter del Barça i segon entrenador amb Luis Enrique, va parlar juntament amb Sisko Morell de com és conviure amb l'ELA, malaltia que li van diagnosticar fa dos anys i mig. Pues no es sencillo, primero porque, bueno, cuando te diagnostican una enfermedad incurable y con una esperanza de entre 2, 3 y 5 años de vida, pues no es la mejor situación de tu vida, ¿no? A partir de ahí, en mi caso, bueno, yo digo en muchos momentos que para mí la palabra clave y me salió de forma natural, es aceptar también la ELA como parte de mi vida, ¿no? Es algo que yo ya no podía controlar, que yo no podía cambiar, y por suerte para mí, bueno, la acepté desde ese primer día, y lo que me ha dado la posibilidad es de, bueno, de vivir esta situación complicada de la mejor manera posible, ¿no? Sobre todo en el aspecto mental. A nivel físico, en mi caso, pues lo que te va haciendo es ir limitando poco a poco. Por suerte para mí también es de una progresión lenta. Unzué, el qual té el suport incondicional de la seva família, vol donar visibilitat a la malaltia i parla de la procedència dels recursos per lluitar contra ella. A ver, los doctores me dicen que en los últimos años ha mejorado y ha aumentado la investigación en España en relación a la ELA, pero desgraciadamente hay un estudio que nos dice reciente
que del 100% del dinero que se destina en este país a la investigación de la ELA, el 80% es dinero privado. En la jornada viscuda a Amposta també van participar, entre d'altres, Dani Rossinés i Xavi García, que van explicar el projecte solidari Upside Down Challenge, que recull fons per a lluita contra l'ELA, col·laborant amb la Fundació Miquel Valls i amb la Fundació Luzón. I el partit que s'havia de disputar aquest dissabte entre l'Embo a l'Amposta i el Mislata, corresponent a la 14a jornada de Divisió d'Honor Plata Estatal, ha quedat ajornat pel confinament de gran part de la plantilla del conjunt ampostí. Cal recordar que el partit de la passada setmana contra el Mataró també es va ajornar a causa d'un positiu a la plantilla de l'equip del Montsià i el confinament d'un bon nombre de jugadores. Arròs Montsià patrocina aquest espai. Doncs ja per a la previsió meteorològica. Bona tarda, Albert. Bona tarda, Cinta. Bona tarda, espectadors. Un nou dia de boira, com ho demostra esta foto des de Móra d'Ebre en el riu. Esta foto, en este cas, és d'ahir i encara es podia veure el riu alt. Hem vist durant l'informatiu com a Garcia el tall sobtat de les comportes dels embassaments ha fet que el cabal ràpidament baixés. Tenim més imatges, en este cas, d'ahir també a la tarda, al seu pas per Amposta. Aquí es podia veure com baixava en intensitat el riu, però això sí, sempre dintre del límit de la llera del riu. Imatge d'este matí, en este cas des de Tortosa, podem veure els núvols baixos sobre el massís dels Ports i també ho veurem en alçada, amb aquestes imatges que han servit jo al durar d'este mar de núvols baixos sobre la zona litoral de les Terres de l'Ebre, el Delta de l'Ebre en este cas. Temperatures avui han estat de menys 2 a Horta de Sant Joan, tan sols 1,5 de màxima, està fent fred a l'interior, 1,5 al Perelló, 4 de màxima, 2,5 a Benissanet, 5,5 de màxima, per tant, en zones on ha tocat boira ha fet fred, més suaus a la costa, 3,5 la mínima d'Amposta, però 7,5 la màxima. De cara als pròxims dies, en este cap de setmana, demà tindrem un temps prou paregut, en núvols baixos a les comarques o als municipis del litoral i del prelitoral, boires que encara afectaran en intensitat l'interior, podria haver puntualment boira geladora, en una visibilitat, ens adverteixen, de fins a 250 metres entre les 9 d'esta nit i les 12 del migdia de demà, i també de nou per la nit. I les temperatures que, ja ho veuen, estaran entre el 0 i 7 de mínima i entre el 10 i 14 de màxima. Pel que fa a la jornada de diumenge, en principi comencem a veure canvis. Les boires encara es mantindran al matí a l'interior, però amb el pas de les hores s'aniran desfent i a la costa, per exemple, també apareixeria el sol. Un sol que veurem més de cara a l'avanç de previsió, especialment a la jornada de dilluns. Dimarts hi haurà més núvols i de cara a dimecres podríem tindre algunes precipitacions i les temperatures que a poquet remunten tota l'espera d'una nit de Nadal i un dia de Nadal, Cinta, que podrien estar parlant d'una gran perturbació que afectaria tota la península. Estarem pendents. Gràcies, Albert. Gràcies. I fins dilluns. Fins dilluns. Bon cap de setmana. I fins aquí el temps per a les notícies. Recorden, poden seguir informats a través de canal21ebre.com, Twitter, Facebook i el canal de Telegram. Tornem dilluns. Gràcies un dia més per la seva atenció i que passen molt bon cap de setmana.